mira que ens han donat faena i patiment, Estos 8 anys no han sigut fàcils i la veritat és que jo pense que sí que m'han passat factura. Jo sé que m'he envellit, no? Tinc molt de coneixement, molta preparació, però m'he envellit tant perquè la pena i el malestar i la indignació envellix. Quan uno viu en somriure, en alegria, estimant el que se fa i no tenint aquesta vergonya constant dia rere dia a les Corts Valencianes, uno se sent més jove, no? Però encara així jo crec que aquests anys en les Corts, amb el suport que hem tingut dels col·lectius i Compromís per Santa Pola ha estat un d'ells, ens ha donat la força suficient per a no decaure les forces i plantar-nos encara amb més valentia i, ja dic, més forts i més fortes davant d'un partit popular que han convertit les Corts en un Parlament indecent, el Parlament de la vergonya, on la paraula no té espai, on les idees es matxaquen a col de majoria absoluta sense entrar a valorar verdaderament si aquestes idees i aquestes propostes responen a lo que la ciutadania està demanant o necessita. I efectivament hem viscut episodis que qüestionen molt la política i per això la gent està qüestionant la política com a solució i ser resolutius i que es representen, que qüestionen molt la democràcia. I per això un dels pilars bàsics que tenim a Compromís, ja siguin els municipis o les Corts, és l'emergència democràtica. No existiria això com a pilar bàsic si tinguérem un govern, un Parlament aliat de la democràcia, aliat de la transparència, aliat de la lluita contra la corrupció, aliat de l'ètica i l'honestedat en la gestió pública. Hem tingut tot el contrari i per això ens veiem abocats a que una de les qüestions fonamentals que fem a partir del 24 de maig en aquest any del canvi siga l'emergència democràtica. Jo, entre Alejandro i Mònica, i com que sé que vaig a vindre i molt en campanya, vull ser breu, vull deixar els protagonistes avui, me sembla que són el candidat local, Alejandro, i Mònica Oltra com a candidata a la presidència de la Generalitat. Volia donar-vos algunes idees, però tinc que començar dient que bé que estem davant d'unes eleccions municipals i autonòmiques, fa 4 anys, estàvem a ser al costat, en uns càrrecs de ser al costat, presentant la llista local, i jo vull recordar a aquesta excel·lent candidata i millor persona, Maria Jesús, que sempre, ella sí que tenia aquest somriure i aquest gran abraç que va fer que aquesta campanya dura, on ningú esperava que Compromís entraren forts i fortes, se farà més fàcil i que tot semblara que era possible i efectivament va ser possible. Ella i els companys de Compromís per Santa Pola van escriure una pàgina en la història valenciana situant, trencant aquest bipartidisme que s'estava imposant en totes les institucions, situant una força com a Compromís, com a tercera força política en força, ja dic, en aquesta potència que els va assustar tantíssim i encara els assusta al Partit Popular i al Partit Socialista, i sense cap dubte, Compromís per Santa Pola i les filles de Maria Jesús i els companys i companyes tornaran a escriure una nova pàgina en la història política del País Valencià sense cap dubte. Estem en això, estem escrivint la història. Sincerament jo m'ho crec i també estic nerviosa, Alejandro, molt nerviosa. Tenia tantes ganes de que arribara el 2015 i estic nerviosa, i no perquè no estiguem preparats, sinó que tinguem les idees i no sapiguem què cal fer i com. No és per això, tot el contrari, ens hem format, ens hem preparat, sabem què és el que demana la gent, el que necessita la gent, ho hem fet en iniciatives, hem estat al costat de la gent en els foros, al carrer, hem estat preparant-nos per a aquest moment. Estem nerviosos perquè toca, ja toca i no hi ha excuses. I ara aquest canvi, que no té excusa, efectivament, hem de fer-lo imparable.